Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte de commemoració del Dia de la UNESCO 2017, que és un plaer per mi com a president de l'Institut, com a antic director d'una càtedra UNESCO, que la vaig tenir des del 96 al 2001, sobre un tema de la meva especialitat, es deia de medi ambient i desenvolupament sostenible. També és un plaer perquè l'Institut forma part de la Junta del Centre UNESCO de Catalunya, d'UNESCOCAT, que s'ha recuperat després d'una època una mica complexa, i sobretot perquè la família UNESCO en general, els centres, les biblioteques, les càtedres, doncs, són una família, com vostès es representen, ben activa i per tant, em fa gràcia i estic content de poder estar avui aquí. Haig d'excusar l'absència del conseller Raül Romeva, per raons que no se'ls escapen, que estava previst que ens acompanyés avui, com pertoca, per aquestes activitats internacionals de la xarxa civil UNESCO a Catalunya, i que lamentem molt que no pugui ser aquí, com lamentem també que no hi puguin ser la resta de consellers, el vicepresident, el president, etc. Ahir mateix l'Institut va celebrar un ple i vàrem fer un minut de silenci pels empresonats i pels absents, tant els membres del govern com els Jordis. Però, en fi, no es tracta de començar d'una manera trista, encara que entenc que cal dir les coses, i estic molt content que m'acompanyin doncs, la senyora Maria Dolors Reig, presidenta de la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, la senyora Montserrat Julià, representant del grup de biblioteques catalanes associades a l'UNESCO, el senyor Joan Albert Argenter, que és director de la càtedra UNESCO de diversitat lingüística i cultural, que és de l'Institut, i el senyor Joan Carles Moreno, que és coordinador de la xarxa d'escoles associades UNESCO a Catalunya. Hi ha altres persones, el senyor Somba, de l'Ajuntament, el senyor Isidre Sala, director general per afers multilaterals i europeus, i altres que m'excusaran que no els anomeni tots, que ens acompanyen avui aquí i que doncs, intervindran i escoltaran molt atentament tot el que tinguin que dir els que intervindran avui. Res més, jo voldria passar la paraula ara a la senyora Maria Dolors Reig perquè ens digui doncs, el que cregui oportú. Endavant. Gràcies, doctor Ros. En primer lloc, ara seré molt breu perquè hem de seguir el timing que ens hem proposat. Molt bona tarda a tothom. Ens trobem avui aquí per recordar un any més que el 16 de novembre de 1945 va néixer a la UNESCO, l'Organització de Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, amb la ferma voluntat de vestir la pau en la ment dels homes, deia en aquell moment. Entenem perfectament que volia dir persones, homes i dones. En primer lloc, doncs, en aquestes breus paraules, permetin-me un agraïment molt especial al doctor Ros, Joan Domènec Ros, perquè de seguida que vam fer la proposta ens va dir que sí, ens va acollir aquesta casa, que també ens la sentim bastant nostra, a l'Institut d'Estudis Catalans, i per la seva presència avui aquí. Saben vostès que totes aquestes persones que estan al capdavant de les institucions tenen molta activitat i és un luxe poder-los tenir aquí. Per tant, moltíssimes gràcies, doctor Ros, per acompanyar-nos. I una benvinguda també en nom de la resta de membres de la taula que ja han vist que ha variat una mica del que ha dit el doctor Ros perquè hi ha hagut problemes de salut. No per res més, no ens espantem. De moment per problemes de salut. La Montserrat Julià, que havia de representar les biblioteques, ha estat substituïda per la Imma Casals, que també és del grup de biblioteques catalanes associades a la UNESCO, i Joan Carles Moreno, que és el coordinador de la XEAUC, la xarxa d'escoles associades a la UNESCO de Catalunya, ha estat substituït per la tresorera Pilar Ferràs. Però no passa res. Tots nosaltres estem aquí de manera temporal, per tant, un dia hi som, l'altre dia no hi som. La qüestió és que hi puguem ser. I això ens plau molt dir-ho. És la setena edició ja d'aquesta setmana UNESCO. Una setmana que el que nosaltres preteníem des del primer moment quan la vàrem començar amb aquell centre UNESCO,
doncs era que ens trobéssim en un acte central els representants de les diferents famílies UNESCO per anar-nos coneguent una mica més i establir relacions, és a dir, que poguéssim aprofitar doncs, el coneixement que tenen les càtedres i tot el treball que fan, doncs, que se'n puguin aprofitar les escoles, que els espais de les biblioteques puguin servir per a diferents activitats, que les associacions i clubs UNESCO, que som els que fem aquesta feina més potser externa i més voluntària, perquè som amics de la UNESCO, doncs també hi puguem participar. I bé, hem anat fent aquest trajecte i som aquí avui i podem celebrar-ho i estar ben contents perquè n'hi ha d'altres que malauradament no hi poden ser. Ens plau moltíssim que, malgrat la situació que tenim, ens pugui acompanyar l'Isidre Sala. Moltíssimes gràcies. I també, no em sé estar de dir-ho, persones que han estat directors, presidents, coordinadors de les diferents xarxes UNESCO. Jo és una qüestió molt personal aquesta, a mi em fa molta il·lusió veure que van seguint, que aquell compromís adquirit un moment determinat no s'ha deixat per deixar d'estar al davant d'una de les branques d'aquesta xarxa civil UNESCO. Bé, aquestes eren les primeres paraules que em tocava a mi adreçar. Bé, seguim doncs el programa que ens havíem marcat. Ara, segons el programa, en aquest moment parlo en nom de la xarxa civil UNESCO, no només de la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, sinó també biblioteques, grup de biblioteques i grup d'escoles. Els recordo que tenien aquí l'entrada l'ocasió, i encara n'hi deu haver, d'agafar el programa, aquest programa on s'especifiquen totes les activitats, però no hi són totes, perquè la impremta necessita un temps per editar-ho i resulta que en el moment en què ja estava fet va haver-hi un petit entrebanc i això ens va permetre posar-hi 4 o 5 activitats més. És a dir, que si vostès doncs, a través d'alguna de les xarxes que tenen aquí darrere el nom troben el programa, veuran una petita diferència. D'una banda, que davant no hi ha cap logo i de l'altra, que darrere només hi ha el logo de la Generalitat. No necessita explicació, això, suposo. Bé, a més, hem fet també un petit punt de llibre. Aquest petit punt de llibre és perquè tinguin un record d'aquesta setmana. Poden dir, bueno, doncs és caduc perquè demà és l'últim dia de la setmana UNESCO. Doncs no, perquè per una banda sí que el lema, ja l'any vinent, si Déu vol, no serà el mateix, però per l'altra banda, per darrere, hi ha les 4 webs de les 4 xarxes i també l'adreça del blog. I per això, doncs d'aquesta manera, poden estar més informats del que passa. Bé, el programa aquest és un programa que cada any, any rere any, es va eixamplant. Els he dit que estàvem a la 7a edició i de mica en mica totes les escoles, biblioteques, càtedres, associacions i clubs hi van afegint activitats, de manera que ara ens trobem que en aquests 8 dies de la Setmana UNESCO, des de l'11 de novembre fins demà 18, hi ha més de 80 activitats. Això fa molt goig, però em sembla que, si no recordo malament, ho diguem a l'editorial, no n'hi ha prou en fer activitats durant aquesta setmana UNESCO, o avui, perquè avui és el dia que ens trobem tots, sinó que la pau es vesteix, es fonamenta en el treball dia rere dia. I això també ho diguem, però a nosaltres ens sembla que la setmana UNESCO és un bon aparador per mostrar i per recordar que formem part d'aquesta gran família. Dit això, ara a mi em toca doncs, simplement presentar-los la primera actuació de la nit. En l'esquema que hem anat fent al llarg d'aquests anys, hem intentat, i això em fa il·lusió explicar-ho, hem intentat d'una banda anar-los presentant diferents càtedres o diferents elements del món UNESCO. Per exemple, les reserves de la biosfera, que ja el 2013 vam poder parlar, que vam celebrar que les Terres de l'Ebre aquell any havien entrat dintre de les reserves de la biosfera. Aquest any hi tornarem gràcies a la intervenció del doctor Martí Boada, però també hem explicat altres elements potser menys coneguts. Per exemple, l'any passat parlàvem dels geoparcs UNESCO, perquè també teníem la sort que l'any passat haguessin concedit la nominació de geoparc UNESCO a la Catalunya Central. Un any també vàrem parlar de la memòria del món, que és aquesta llista
potser no tan coneguda, la més coneguda és la llista del patrimoni mundial amb les seves diferents facetes, però segurament que la de la memòria del món no és tan coneguda. Un any vàrem parlar del patrimoni cultural immaterial. És a dir, any rere any intentem aportar no només informació, també formació en el contingut d'aquestes jornades, i ens agrada molt convidar les diferents càtedres. No podem convidar-les totes, però avui doncs, tindrem la sort de poder-ne sentir dues. I d'una altra banda, sempre intentem que hi hagi una pinzellada musical, perquè estem convençuts de que la música és aquell llenguatge universal que no té fronteres i del qual podem gaudir, siguem de la cultura, de la llengua, del lloc del món d'on siguem. I per això demanem a les nostres escoles i a les nostres associacions a veure si ens poden aportar alguna actuació musical. Aquest any comptem amb una actuació que és la primera que veuran, que ens la porta l'associació UNESCO al Masnou, que va fer 10 anys fa molts pocs dies, és una de les associacions més joves, i després, cap al final de l'acte, tindrem ocasió de sentir-ne una altra que ens la porta l'associació UNESCO de l'Hospitalet de Llobregat, 3/4 per 5/4. Comencem per la primera. La primera és un grup de nois i noies, molt jovenets ells, que tots ells dirigits per la professora Kiko Oi ens oferiran un seguit de peces. Ells els hem aplegat, no tenen un nom artístic, els hem aplegat sota el nom d'alumnes del mètode Suzuki. Estan entrant, per tant els aplaudirem mentre van entrant. Ells interpretaran 4 peces, no sé, això no ho hem comentat, professora, podem aplaudir després de cada peça o ens hem d'esperar al final? Podem aplaudir, és que els vindrà molt de gust d'aplaudir perquè ho fan molt i molt bé. Ells interpretaran el Concerto en la Menor de Vivaldi, Witch's Dance de Paganini, Judas Maccabeus de Händel i Allegro de Suzuki. Gràcies.
Moltíssimes gràcies a la professora Kiko Oi i als alumnes Francesca Álvarez de Toledo, Paula Franconi, Eloi Montmany, Bernat Puigcerver, Bet Pujol, Berta Rosàs, Gerard Sant Miguel, Selma Villaverde i Miu Viltró. Moltíssimes gràcies. Ells es quedaran al final de tot acompanyant-nos a tot l'acte perquè ens agrada veure que les noves generacions van entrant dintre del món del món UNESCO i a veure si ens agafen el relleu aviat. Moltíssimes gràcies, professora. Moltíssimes gràcies també a l'Associació UNESCO al Masnou per aquest petit regal. Començarem ara el torn de les intervencions, no n'hem gosat dir conferències perquè els hi hem demanat unes intervencions breus de 25-30 minuts. El doctor Joan Albert Argenter, el director de la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural d'aquesta casa, de l'Institut d'Estudis Catalans. Quan ell acabi serà el torn del doctor Pere Fullana i Palmer, director de la Càtedra UNESCO de Cicle de Vida i Canvi Climàtic ESTI, Universitat Pompeu Fabra. I finalment el doctor Martí Boada, actualment consultor del programa Home i Biosfera de la UNESCO a París. Jo res més, vostès mateixos ja aniran passant per aquí. Moltíssimes gràcies. Bé, jo aprofito també per donar-vos la benvinguda a la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural, perquè al capdavall no deixeu de ser en aquesta càtedra, encara que la seu és l'Institut d'Estudis Catalans. No? Aleshores, em va demanar la Dolors que fes una presentació de la càtedra i de les activitats de la càtedra. Algunes de les coses que s'han d'explicar potser són de caràcter més... més general i més estructural, i algunes altres he triat un projecte perquè m'ha semblat en alguns aspectes que us podia interessar. Això és l'índex, però no cal que us l'aprengueu de memòria. He volgut reproduir una mica el que hem de fer cada any amb els informes de la UNESCO. Aquí falta la part econòmica i tot això, però i les xarxes i altres coses, però més o menys, no? I les diverses menes d'activitat que fa una càtedra. Esclar, una de les coses que vull explicar és contextualitzar el que és una càtedra UNESCO. El programa anomenat UNITWIN Càtedres UNESCO neix el 1992 sent director general de UNESCO el senyor Mayor Zaragoza. I la primera càtedra que es crea precisament a Barcelona. És una càtedra que no... les càtedres són... Bé, és una càtedra que es diu Càtedra de Mètodes Numèrics, ja està. Aleshores, és una coincidència que aquest 2017 s'ha complert el 25è aniversari. Precisament el dia de la Castanyada, mentre d'altres fugien, jo era a la UNESCO, hi havia un acte, diguem, de la Càtedra UNESCO d'arreu del món amb aquesta benentesa, no? Jo aquí el que vull que ho vegeu, perquè entengueu quin és, com a mínim, l'esperit o la intenció amb què va néixer el programa, que és el de la cooperació internacional entre països en vies de desenvolupament i països desenvolupats al nivell de l'educació superior. Bàsicament, establir aquests agermanaments o, sobretot, també establir xarxes entre càtedres UNESCO d'uns països i d'uns altres. No? Bé, he dit això del 25è aniversari, aleshores això de les perspectives simplement poso de manifest que així com durant un temps, diguem, l'agenda del que són les Nacions Unides ha estat moguda per el que es va anomenar els objectius del mil·lenni, actualment existeix aquesta agenda 2030 per al desenvolupament sostenible, i això el que vol dir és que s'indueix a les càtedres UNESCO a treballar dins dels diversos objectius que estan plantejats dins d'aquesta agenda. L'any 92 eren 12 les càtedres establertes al món i avui en dia són més de 700. Perdoneu, però... Bueno. Aleshores, objectius. Objectius d'aquesta càtedra. Per cert, no sé si veieu la sanefa aquesta, la sanefa que forma part, diguem, és del web de la càtedra. Només per dir-vos que això és una representació de diversos documents gràfics
escrits, no? On hi ha representades 8 llengües, 8, si no m'erro, sistemes d'escriptura diferents i 5 suports, no? Des de tenim el no sé si fer, bueno, en fi, que tenim des dels per aquí hi ha la crònica, no? Hi ha la pedra de la Rosetta, que molts deveu saber el que és, per tant és pedra, i és, no? Hi ha un paper, això que està mig trencat, és un paper de xinès, on s'escriu una llengua que es diu Sogdià, de Centràfrica, però és paper de fa milers de temps, i l'altre és àrab i arameu, i és un exemple, vull dir, és una manera d'il·lustrar una cosa que és molt poc il·lustrable, que són les llengües, perquè il·lustrar-les a través de l'escriptura ja és una manera de no il·lustrar-les. Però, en fi, bé, objectius. A veure, jo sóc més conceptual que visual, diguem, a l'hora de fer-me aquests, diguem, aquests artefactes, i per això... Bueno, espero que de totes maneres em sàpiga explicar, que és que els objectius de la càtedra són objectius que van lligats a la diversitat lingüística i cultural i sobretot a la idea de la necessitat del manteniment, la protecció, la promoció, l'estudi i la documentació d'aquesta diversitat lingüística i cultural. Això no és perquè sí, en ell mateix ja té un interès, però és que el context mundial en què ens trobem és un context que es caracteritza per la minva de la diversitat lingüística a nivell global. No ho repetiré, perquè això ho repeteix molta gent sense saber d'on ve, però jo sé que sé d'on ve, però bé, hi ha diversos escenaris, una vegada es va fer un càlcul, amb diversos escenaris i segons el que passi, doncs aleshores el que pot passar és que al cap de doncs, a mitjan segle... doncs hagin quedat, si ara són 6.000 llengües, doncs en quedin 600. És a dir, que el nivell de destrucció de la diversitat lingüística és d'un 90%, segons això. No? Però es produeix això a nivell global. Diguem, no? Les llengües, estem parlant de llengües que són llengües que estan en territoris delimitats, i considerem tot el planeta, si voleu, considereu les zones, les grans zones en què es divideix el planeta, diguem, no? Però al mateix temps es dona un fenomen que nosaltres vivim, i el vivim no solament a Catalunya, a Barcelona, el vivim en aquest barri que és el Raval, no? Que és l'increment de la diversitat lingüística a nivell local. Aquí he de fer una precisió, esclar, no sempre, no tots els nivells locals pateixen aquest problema, és a dir, una petita vila a Austràlia on es parla una llengua no té un problema de diversitat lingüística afegida a banda que se li afegeixi l'anglès, evidentment, però en canvi en zones de caràcter més aviat urbà i dins del món desenvolupat, doncs sí que es produeix aquesta atracció, és a dir, aquest moviment de població de persones que parlen moltes llengües, fins i tot sistemes d'escriptura. Avui en dia a Barcelona doncs, coexisteixen llengües, sistemes d'escriptura diferents i cultures diferents també. Amb això de les cultures s'ha produït un fenomen que és el fenomen de la desterritorialització de les cultures. No? La idea que les llengües, o sigui, que quan un viatge s'emporta la llengua és més fàcil d'entendre, però diguem que la cultura, que moltes vegades s'entén com una cosa col·lectiva, bé, això també passa, és a dir, entre els col·lectius immigrants del barri doncs hi ha diverses cultures dins d'un mateix àmbit urbà i que aleshores existeix una qüestió que és saber, bueno, veure que el món cada vegada és menys divers en un sentit, però les societats, com a mínim les societats occidentals, les societats desenvolupades i sobretot urbanes, no solament però majoritàriament, són més complexes lingüísticament i culturalment i això crea o pot crear uns problemes o com a mínim és una qüestió que a l'hora que crea uns problemes doncs, ofereix unes oportunitats, per dir-ho així, no? I això demana una gestió, no?
Aquesta gestió consistiria en la convergència d'això que jo he anomenat polítiques de sostenibilitat. Aquí he utilitzat aquest terme perquè és el que s'utilitza en moltes les altres. En definitiva, la sostenibilitat per una llengua vol dir el fet de poder-se mantenir. I si és mantenir-se en el seu hàbitat natural, no? Doncs molt millor. D'acollida i convivència, això ja no es refereix a una llengua que es pugui mantenir al seu territori, sinó que es refereix a això de què estàvem parlant aquí, de la diversitat lingüística i cultural del Raval. No? Calen polítiques d'acollida i convivència i aprofitament de recursos humans amb capacitats lingüístiques, culturals i específiques. Amb això el que vull dir és que aquí tenim tot un munt de gent que, a banda que avui en dia s'estan guanyant la vida d'una determinada manera i, per tant, fan una feina determinada, el fet que tinguin un bagatge cultural diferent del nostre. I que això pot ser una oportunitat molt, molt gran per al país. És a dir, és un potencial cultural i lingüístic que no ens podem, instrumental, que no s'hauria de deixar perdre. En altres llocs existeixen serveis d'espionatge en què es necessita que la gent sàpiga parlar les llengües com uns nadius, etc. I això, doncs, en fi, si algun dia tinguéssim una necessitat d'aquestes, podríem comptar-hi. La història de la càtedra, bueno, jo aquí havia posat la història de l'Institut Quatre Pinzellades perquè, entre altres coses, el que he de dir és que és una mica singular. És a dir, volia dir dues coses. L'Institut d'Estudis Catalans és una institució singular. Ho és per la naturalesa de la institució, pel que significa, sí, però també ho és perquè no és una universitat, no és un centre de recerca estrictament, no és una acadèmia estrictament. És una barreja de totes aquestes coses i és així. La història l'ha fet així. Però, d'altra banda, les càtedres, doncs, habitualment estan en universitats, més que no pas, fins i tot més que no pas en centres de recerca. I en aquest sentit, una càtedra amb aquesta temàtica dins d'una institució que sí que s'ocupa de la llengua, però que s'ocupa fonamentalment i únic gairebé exclusivament de la llengua catalana, doncs és una singularitat, també. No? Bé, els objectius fundacionals de l'IEC és que, bueno, són el que heu vist en el vídeo, doncs jo el resumiria d'aquesta manera. Anant a la càtedra, la càtedra es crea el 2002 i es crea amb el nom de Llengües i Educació. La negociació del nom de la càtedra ja va ser una mica un problema, però neix amb aquest títol, perquè les càtedres, abans no ho he dit, són temàtiques. O sigui, cada càtedra, abans de la càtedra sobre canvi climàtic o sobre sostenibilitat o sobre drets humans, en general són els temes aquests que la UNESCO promou. I neix amb aquest nom. Esclar, què passa? Això, entre l'institut no és una institució de docència. Aleshores, aquí teníem una mena de problema afegit si realment el que enteníem és que l'educació aquesta l'havíem de fer dins de la institució. No és que no es pugui fer, es poden fer cursets, s'han fet cursets, es poden fer. Hi havia una tradició que era els estudis universitaris catalans, per exemple, que era una cosa que existia en una determinada època, etc. Però bé, avui en dia tant la docència com la recerca, això, doncs, en fi, moltes coses fan fora de centres com l'IEC. La Unió Acadèmica Internacional és, que efectivament és des del 22, no del 23, el que passa que el 23 comença la dictadura de Primo de Rivera, no sé, perquè devia estar pensant en alguna cosa, és un paraigua, per dir-ho així, que ha permès la projecció internacional de l'Institut d'Estudis Catalans com a través de, a banda de la participació en assemblees i tot això, la participació en grans projectes de recerca, grans programes de recerca, d'aquests programes de recerca que van passant de generació en generació, en algun cas, i que és una concepció potser no molt moderna del que hauria de ser la recerca, però bé,
és una institució important que ha actuat de paraigua fins i tot política en un determinat moment. El 2000, bueno, les càtedres es renoven cada 2 anys o cada 4 anys, en tot cas es renova el conveni, es creen per un conveni, tenen aquest estatus jurídic diferent, diguem, del que són les altres activitats dins de la xarxa UNESCO, que estan més basades en el voluntariat. Aquí no és que no hi hagi voluntariat, però existeix aquesta base jurídica, per dir-ho així, i aquesta mena de compromís recíproc entre la UNESCO i la institució. No? Ara precisament hem de renovar el ja veieu que aquí se'ns acaba aviat. No? El 2012 això es renova mitjançant un intercanvi de cartes. Habitualment la UNESCO diu molt bé, el titular ho ha fet molt bé perquè cada any hem d'enviar un informe, no? I es renova. Hi va haver un any que van de dir que ja ho havia fet molt bé el titular, cosa que era esperable, van dir 3 coses més. Una, vostès al web l'haurien de tenir en una llengua intel·ligible, la UNESCO. 2, perquè només estava en català, ara estan en català i en anglès. No? 2, el logo de la UNESCO, no sé, els hi va entrar una dèria amb el logo, que jo no sé què passa. Tu ara tens problemes de logo, no? És que es veu que la gent de la UNESCO arriba, diu, mira, pateixo de logo. Doncs, bé, es va haver d'unificar el logo segons un patró establert per la UNESCO, ja tenim un logo que és un logo panoràmic. I l'altra cosa era que proposaven un canvi de nom. I la justificació és, vist el que es dedica aquest senyor, més val que, en fi, que li canviem el nom al càtedre, no? Li canviem el nom al senyor. I aleshores diu que Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural. De tota manera, com que la càtedra no és meva, jo vaig dir a l'institut, doncs, a veure què us sembla, no ho sé. I a l'institut li va semblar bé que tingués aquesta temàtica, diguem, no? Aleshores, l'organització molt ràpidament és una organització mínima, pot semblar que d'això, però aquí, és clar, bàsicament hi ha molt de el personal es dedica sobretot en projectes de llengua catalana o bé d'altres aspectes de la cultura catalana, com us acaben d'explicar en el vídeo. Però bé, tenim un equip mínim, i potser un comitè internacional, entre els quals hi ha Matthias Brendinger, que ara li donaran el Premi Lingua Pax, i un munt de col·laboradors, això és el que ha estat important, de les persones que han anat passant, han fet conferències o han fet col·laboracions amb llibres, amb projectes, amb el que sigui. No? Tant si han passat per aquí com si nosaltres hem passat per una altra banda. I aleshores aquests són els col·laboradors, no tinc temps, oi, d'anar tirant endavant. No, és que si aneu a la web i cliqueu, doncs veureu com estan disposats els... Aleshores, pel que fa a formació, havíem fet algunes activitats de formació, malgrat que no som una institució que ens diguem això, i sempre ho havíem fet en col·laboració. Jo, si vaig massa poc a poc, m'ho dius, i si vaig massa de pressa també, però aquí hi ha uns exemples, no? Aquí sí que m'hi voldria, bueno, voldria projectes de recerca i cooperació. Jo distingeixo el que és la recerca, diguem, i el que és la cooperació, que seria ja un projecte realment, tant si ve per la via de la cooperació oficial, això és com el patrimoni. Sembla que només sigui patrimoni allò que diu la UNESCO que és patrimoni. No? El patrimoni és molt més que allò que diu la UNESCO. Bueno, doncs la cooperació també és molt més que allò que financen les agències de cooperació. Aleshores, aquest és un projecte bueno, que porta aquest nom. Els Huichi són és una població indígena d'unes 50.000 persones que viuen al Chaco de l'Argentina. O sigui, el Chaco és una regió que està entre Argentina, Brasil, Bolívia, suposo, i Paraguai. Sí, Paraguai. I aleshores hi es parlen llengües diverses, per exemple. Aleshores, bueno, ara no parlaré de, diguem, de la situació, o sigui, és un projecte
del que jo he anomenat de vegades etnoeducació. Si tots sabem el que és l'educació, i quan la UNESCO parla de l'educació dels sistemes d'educació formal, en general, dels sistemes d'educació formal de cada país, i millorar el sistema d'educació, fer que els nens siguin, passin tots per l'escola, etc., vol dir fer-los passar per aquest sistema d'educació formal. De la mateixa manera que moltes vegades quan parla de cultura parla més, diguem, de teatre i coses d'aquestes, que no pas de manifestacions culturals quotidianes que poden tenir pobles com aquests que veieu aquí fotografiats, no? La qüestió que es planteja, una de les qüestions que es planteja o que em plantejo amb aquestes situacions, o sigui, diguem, suposem que la nostra intenció és que contribuir que la llengua wichí es mantingui si els wichis ho desitgen. Aquesta és la primera condició. I si ho desitgen, aleshores, què s'hi pot fer? Perquè quan es planteja aquest problema, moltes vegades el que passa és que la gent jove ja no coneix el wichí perquè ja no l'ha rebut, dels seus, encara que el senti. La qüestió és, l'altra qüestió és ensenyar la llengua vinculada a la cultura. La llengua es pot ensenyar, aquí podem posar els pronoms febles, però això és una manera d'ensenyar la llengua que bé, els occidentals hi estem acostumats, però la gent del món, que són més que nosaltres, estan acostumats a que la llengua és un fet que està barrejat amb molts altres fets que tenen a veure amb allò que fan. I allò que fan és la cultura. Aleshores, ensenyar la llengua a l'escola és a l'escola formal, diguem, no? Dins del sistema formal, és la millor manera de recuperar una llengua? Bé, la resposta pot ser discutit, però la meva idea és que no, i que aquesta és una experiència d'aprenentatge d'una llengua i d'uns coneixements lingüístics. Aprendre una llengua no és solament saber que, en fi, que hi ha articles que es van davant del substantiu o darrere on vagin, sinó també ser capaç d'estructurar tot un món, el món del voltant, no? El món de l'entorn, que està codificat en la llengua, el món dels recursos naturals, el món de les activitats que aquests pobles fan, i d'altra banda, ser capaços de construir narratives, no solament de dir I play tennis at 5 o'clock, sinó de saber construir una narrativa. Aquesta és una experiència en què... Dos minuts. Doncs aquesta és una experiència que, en fi, bàsicament consisteix en el fet que una de les pràctiques tradicionals és l'elaboració del xaguar, d'un producte artesà que neix d'una planta, que és aquesta planta que veieu aquí. Esclar, jo ara no se'm veu el meu dit, però suposo que la veieu, que és el xaguar. Aleshores, els nens de l'escola se'n van i recullen, recol·lecten, diguem, el material necessari per a l'elaboració d'uns teixits que són els teixits que... diguem, d'aquesta artesania tèxtil, i recullen el xaguar en ell mateix, recullen escorça d'arbres per fer el tint i altres coses. Això és una activitat que és molt, molt interessant, no solament perquè quan s'explica, doncs aleshores s'explica en la llengua nativa, no? I aleshores s'aprèn com es diuen les coses d'allí en la llengua nativa, sinó també perquè no solament és llengua, és... són ciències naturals, són altres activitats. És saber identificar, saber classificar, saber distingir un xaguar de l'altre, perquè n'hi ha un que s'aprofita i l'altre no, etc. La segona part del projecte era elaborar un llibre a partir de les narratives dels infants. I el llibre és aquest. Aquí és un llibre que això el que vol dir és la mare m'ensenya. Podríem dir m'educa, però no és el mateix sentit. M'ensenyen el fet, és, la mare em transmet un saber, i aquest saber és el de l'elaboració del xaguar. No? I aquí vam descobrir una cosa que a mi em sembla interessant de fer notar.
que és, perdoneu, el paper de la il·lustradora. Es va buscar una il·lustradora, és un llibre molt ben fet, i es va buscar una il·lustradora que era una bona il·lustradora, però no era witchy. Aleshores, se li donava una història i ella anava fent uns dibuixos. El dibuix de l'esquerra és el que feia aquesta dibuixant, no witchy. I això es portava a la comunitat. I aleshores es discutia. I, esclar, hi havia discussions exaltades en relació a com s'havien representat coses que no eren. Esclar, i aleshores hi havia observacions que estan aquí posades en castellà, que poden ser directes dels witchies o poden ser preses per parlar una de les investigadores que feia el treball de camp. No? Fixeu-vos que aquí el que es posa en qüestió, diu això, no, no, el material witchy aquest, la planta, no la portes amb un gibrell. La gent la porta doncs, amb una cinta enganxada al cap i porta un matxet per la planta. En un altre lloc doncs, hi ha una casa dibuixada, si us diguéssim dibuixeu una casa, què faríeu? Bueno, jo faria així, així i així. És a dir, una casa a dos vessants. Doncs no, una casa a dos vessants perquè aquesta gent és una casa de criollos. I aleshores, clar, va bé de canviar dos vessants i fer a una sola vessant. És a dir, és un exemple, però vull dir que no sempre la mirada del que veu les coses des de dins i la mirada del que veu les coses des de fora és la mateixa mirada, diguem, no? I la que interessa és la de dins. Per això és un treball alhora col·laboratiu, també. És un treball en el qual els mateixos indígenes, diguem, participen a fer la tria de, tant de la narració com del dibuix pertinent. Si m'he passat per... hi ha altres coses que no són exactament projectes, però sí que han estat estudis de camp. Per exemple, aquí n'hi ha posat un, que és a Hawaii. El hawaià és una de les llengües, és una llengua que es parla a Hawaii, no? I era l'única llengua indígena oficial als Estats Units fins no fa gaire. Últimament hi ha llengües oficials a Alaska, si no m'erro, i no sé si n'hi ha més. Això tampoc té gaire importància o no té gaire mèrit. A Estats Units, el que és una llengua oficial, la gent no ho sap i viuen tan feliços. Parlen anglès i tal, i ningú es planteja. Si, bueno, ara podríem dir que hi ha tot un moviment, no, perquè es reconegui l'anglès com a llengua oficial, però no forma part de la cultura del país, la noció de llengua oficial. En qualsevol cas, el meu interès no era aquest, sinó que vaig tenir oportunitat de visitar una escola d'aquestes, que és una escola d'immersió lingüística. És molt interessant de veure, per exemple, si fineu la foto de la dreta, veureu que hi ha una extrema diversitat, no solament lingüística, sinó que aquestes criatures són d'origen molt divers. Una sorpresa que jo em vaig dur és que a Hawaii, per exemple, hi ha molts japonesos, que són els que els van bombardejar. I, en canvi, hi ha molts japonesos. O gent d'origen japonès. I hi ha australians, i hi ha gent occidental. Doncs tant els uns com els altres convergeixen en una mateixa escola on no solament s'ensenya la llengua, sinó que s'ensenyen pràctiques tradicionals. Per exemple, a la foto de l'esquerra el que veieu és que cada nen és responsable d'un seu jardí o d'un seu hort i se l'ha de treballar. És a dir, que no solament és l'ensenyament formal aquest a què estem acostumats. Bé, això és un altre cas. La comunitat aquesta, vaig tenir l'oportunitat de ser a Xipre i em vaig escapar perquè sabia que hi ha una comunitat Kormakitis, una comunitat maronita, o sigui, en diuen àrab maronita xipriota, parlant d'àrab maronita xipriota, no sé si sabeu el que són els maronites, però és un munt d'aparents contradiccions. Són gent que procedeixen del Llevant i van venir o van marxar del Llevant quan ja estaven arabitzats. Per tant, la seva llengua originària és l'àrab, no és l'arameu, que és l'arameu és la seva llengua litúrgica.
resulta que sí, tenen una llengua litúrgica, perquè són cristians, aquesta gent. I no solament són cristians, sinó que són catòlics, és a dir, obeeixen al papa de Roma, però al mateix temps depenen, orgànicament o no sé com, d'un arquexipriostat, o no sé com es diu això, un, no, bueno, no és el d'Antioquia, però podria ser el d'Antioquia, no? I, d'altra banda, ocupaven una zona en la part de Xipre ocupada pels turcs. Aleshores, quan els turcs van envair Xipre, van escampar la població, els hi van destruir les cases o els hi van ocupar. I la població es va dispersar i van anar a parar a la banda xipriota, no? Però dispersar una població és la manera més directa de fer desaparèixer una llengua i una cultura, no? Bé, jo tinc aquí unes gravacions, ara em sembla que sí que hauríem de plegar. Hi ha moltes altres cosetes que podríeu veure, però, esclar, la gent va a congressos, aquestes coses. Bueno, tenim un conveni amb una curiosa acadèmia de l'Anga, Canac. Això val un comentari. Els canacs són els indígenes de Nova Caledònia i van tenir unes lluites molt fortes amb els francesos. Allò és França, encara. I van arribar a un acord de descolonització que havia de durar 10 anys. I si jo no m'erro, els 10 anys s'acabaven el 2008 i aleshores s'havia de fer un referèndum. I es podia fer una pregunta que nosaltres no és que no ens la puguem fer, és que no ens la, no, bueno, això, que no ens la deixen ni fer. I he llegit ara fa poc que aquest referèndum es farà ara, després de molts anys. Aquí hi havia un... Esclar, allí a banda dels indígenes i a banda de políticament els independentistes i els no independentistes i això, doncs hi ha el problema dels francesos, de la població francesa que s'ha retirat a viure a Caledònia o que ja hi vivien de temps enrere, no? I que cada vegada doncs, són més, no? I suposo que ara ja són prous com per fer-hi un referèndum. Bueno, i l'altre són publicacions i turut. Al web hi ha una secció de notes de la qual estic molt orgullós. Si algú de vosaltres és capaç d'escriure una nota que tingui gràcia sobre un tema que sigui en fi, ben acotat, comprensible, interessant per la gent, doncs m'ho pot dir. I ara això, doncs, perdoneu que m'hagi allargat, però... Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies a Dolors i de més organització, al doctor Argenter, per convidar-me. Ja no sabia pagar gaire i vaig anar a un curs. I em van dir, sobretot, quan comencis, digues el més important perquè almenys això quedi. Doncs he canviat el més important. Normalment el més important solen ser aspectes socials o emocionals. I avui, doncs, us vull dir tres coses per endavant. Em sento abrumat per, no sé, la transpiració de cultura que hi ha aquí. Un bon amic, Pere, aquí m'ha dit, coita, se't veu maco amb la corbata. Doncs, si això ajuda a dir que estic molt, molt orgullós d'estar aquí a l'Institut d'Estudis Catalans fent una xerrada, doncs valgui. Una altra cosa. Voldria, com a resum de la nostra càtedra, dir que és un gràcies, Miquel, i perdona perquè no t'ho reconegui tant. Miquel Segura, president de l'associació UNESCO Igualada, va ser l'artífex sense el qual la nostra càtedra no hagués pogut existir. O sigui, ens va acompanyar, ens va guiar i gràcies a ell doncs, el 2010
el rector de Pompeu i la directora general d'UNESCO van signar el conveni. I el tercer punt emotiu, que no me'n puc desfer i no sé si és el lloc adequat per fer-ho, però llibertat presos polítics. Seguint una nota que el doctor Argenté ha comentat sobre una reunió a París, em sembla que va ser a l'octubre, el juliol, just uns mesos abans, hi va haver la primera reunió de càtedres de ciències naturals de la UNESCO. Hi van participar, aquí a la foto podeu buscar Wally, és de ser per aquí. Va ser molt interessant i m'agradaria, en lloc dedicar un temps a parlar d'això i no pas de la nostra càtedra, perquè penso que en la comunitat UNESCO és molt important. D'aquí va sortir la fita Ginebra, Geneva Milestone. I què ens diu? Que ara les càtedres UNESCO ens hem de focalitzar en l'agenda 2030, com ha dit el doctor Janté. Què vol dir això? Que hem d'identificar dintre els 17 goals, objectius de desenvolupament sostenible, quins són els que afecten a la nostra càtedra i de quina manera els podem potenciar. Hem de pensar que els reptes són molt complexos i que ens hem de barrejar amb gent molt diversa per assolir-los. Que no tinguem por, que qualsevol repte d'aquests ens unim. Una altra cosa molt important és que la ciència està molt bé, però que el que hem de fer és influir en la política i en la societat. O sigui, no ens quedem en la ciència i, bueno, ja, per fer una mica d'acudit, diuen que la ciència comença amb la matemàtica, després la física, després química, biologia i moltes altres coses, i al final de tot quedem els enginyers que diuen que no fem ciència, però, bueno, ho intentem. Tots hem d'intentar influir. Una altra cosa que ens van demanar específicament és que col·laborem entre altres càtedres UNESCO i que toquem els nassos a UNESCO també. És a dir, anem allà i demanem de quina manera ens poden ajudar, els podem ajudar. I llavors que incrementem la visibilitat. O sigui, vam exposar el que fèiem totes les càtedres, vam fer uns pòsters, ens ho explicàvem i una conclusió que va quedar és que fem moltes coses però no ho diem. I el que hem de fer és fer visibles les càtedres, fer visible UNESCO, pobrets, que estan molt escassos de recursos i se les ha d'ajudar, i també fer visibles els objectius de desenvolupament sostenible. El Geneva Milestone es pot descarregar de la web, són dues tres pàgines d'escrit, però que indica molt cap on volem anar. I en aquests moments s'està preparant un pla d'acció d'aquest petit document per veure de quina manera es pot traduir. La Universitat Pompeu Fabra tothom la coneix, potser la nostra escola no la coneix tothom, l'Escola Superior de Comerç Internacional. Som una mica especials, crec, perquè els nostres estatuts en els objectius, en l'article número 1, diu, apartat C, la prestació de serveis de formació i organització i investigació de gestió ambiental de sostenibilitat. Com una escola de negocis, va néixer com una escola de negocis, ara fem altres coses també, penso que és de destacar. I sobre la càtedra, què fem nosaltres? Doncs el que intentem és estudiar sistemes, investigar sobre aquests sistemes, formar sobre això, promoure la investigació en desenvolupament sostenible de molts tipus de sistemes. Aquí tinc productes i processos, però hi ha molt diversos sistemes que es poden estudiar així com ho fem nosaltres, i ho fem en tres àmbits. En l'àmbit d'avaluació, i amb això donem nom a la càtedra, seguint els principis de cicle de vida,
en la millora dels sistemes que estudiem, amb ecodisseny, ecoinnovació, i comunicant allò que avaluem i millorem. Sobre què? Doncs he posat aquí alguns exemples, a l'atzar, iogurts, contenidors, ciutats. Ara estem desenvolupant metodologia per estudiar ciutats senceres, seguint el dictat de la COP21 de París, pollastre, canonades, temporadores, pantalons, financeres, inclús vàters públics, hem estudiat, càterings, etc. No? Què és aquest principi de cicle de vida? I ara, com a enginyer, doncs, en lloc d'estructurar-vos tota la informació que fem a la càtedra, publicacions, projectes, etc., que això ho podeu trobar a la web, us explicaré amb l'exemple, amb un exemple, no? Aviam si almenys una noció del que fem pot quedar d'aquesta tarda. Molts de vosaltres haureu sentit a parlar de la petjada de carboni, de les emissions de CO2 d'una empresa. Seria el quadradet vermell, les emissions de CO2 que produeix una empresa. Si en lloc d'una empresa estudiem un producte, el producte que produeix aquesta empresa, estudiem des de que s'extreuen les matèries primeres, es processen, es transporten, es fabriquen components, l'empresa nostra fabrica el producte, però llavors es distribueix, s'utilitza i quan s'utilitza consumeix energia, consumeix materials i finalment esdevé un residu que a part d'aquest el podem tornar a ficar al cicle productiu com a noves matèries primes, part no i se'n va a un abocador o s'incinera. Doncs això és el cicle de vida del producte. Llavors, quan estudiem tot el producte ens adonem que potser coses que fem en l'empresa per millorar el medi ambient, en altres esglaons de la cadena de producció del cicle de vida, estem empitjorant. Llavors, estudiant el cicle de vida, veiem si en el conjunt estem emitint més o menys quilograms de CO2, tenim més o menys petjada de carboni. Però, clar, ara està molt de moda el CO2, però hi ha altres coses molt importants. L'aigua, la toxicitat, la capa d'ozó ara la tenim bastant arreglada, però fa uns anys era un problema molt important i es va arreglant. Hi ha moltes del que es diu categories d'impacte ambiental. Aleshores, quan fem un anàlisi de cicle de vida, no tan sols estudiem el cicle de vida per la petjada de carboni, sinó per tota una sèrie de categories d'impacte ambiental. De tal manera que si millorem una cosa, si toquem res aquí, podem veure si estem empitjorant en una altra banda. Això és més complex, ja ho sabem, però la vida no és fàcil, és bella, però no és fàcil. El que intentem fugir és de la ideologia i aplicar més la raó. I ara us poso un exemple que tothom coneix i així, després acabada la xerrada, en podem discutir, us ho podeu portar a casa i podeu dir, coi, no sabem res. No sabem si una cosa és bona o és dolenta. Volem reciclar. Si ara posem aquesta pregunta a tothom, sí, bueno. En aquests moments, la Unió Europea està tirant endavant de manera molt potent una iniciativa que es diu Economia Circular. I dintre de l'Economia Circular hi ha tot de R's que s'han de promocionar, reciclar, reomplir, reutilitzar, rehabilitar, renovable, reduir, repensar, reformar. Bé, però què passa quan hi ha diverses opcions? Per exemple, les caixes de fruites i verdures es poden fer de cartró, de fusta o de plàstic. Clar, el cartró és bo perquè és reciclable, la fusta és bona perquè és renovable, el plàstic és bo perquè és reutilitzable. Com quedem? Llavors, quin és el bo? I què diuen uns dels altres? Ah, els altres li diuen el cartró. Cartró, un sol ús, és dolent. Fusta, només tenim incinerar-te, doncs dolent, no vulguem incinerar. Plàstic, bé, no cal dir res més, plàstic, plàstic dolent. No? Llavors, què? Com sortim d'aquest atzucac?
perquè al final hem de decidir, polític, societat, indústria, quina caixa fem servir, si volem anar cap als objectius de desenvolupament sostenible. Doncs la resposta de la ciència és fer una anàlisi de cicle de vida i veure en quines condicions una caixa d'aquestes és millor que una altra. Però sense tenir pensaments ideològics. Penseu que aquests termes d'aquí és com ideologia que ens han ficat al cap, no? Reciclar és... Reciclar, un diu reciclar i tots al darrere, un diu reutilitzar i tots al darrere, un diu renovables, tots al darrere. Bueno, no, seiem-nos i mirem. Una altra cosa respecte al reciclatge. Hem d'anar a recollir fins a l'última llauna a sobre la muntanya d'una ermita de manera separada del cartró i del rebuig. O sigui, hem d'enviar allà 3 camions amunt i avall, mig plens, per recollir 3 o 4 quilos i baixar? Això és portar les coses a l'absurd, però existeix, eh? L'absurd també existeix. Ja es veu que no, que més val enviar un sol camió de tant en tant, tot barrejat, i ja ho triarem amb una planta de triatge, no? Hi ha molt debat en la societat sobre sistemes de recollida, en aquest cas d'envasos, començant per envasos. Bueno, però què volem? Augmentar el reciclatge o disminuir l'impacte ambiental? No és el mateix. O sigui, el reciclatge és més... Oh, hem de reciclar. Fins a l'última, no. Bueno, val la pena anar fins allà dalt i posar una màquina elèctrica, electrònica, que hi posem els envasos i llavors ens dona uns cèntims... Val la pena tot aquest muntatge? No, els sistemes no són lineals, són complexos i tenen mínims. Llavors, hem de buscar el mínim d'impacte ambiental que no sempre serà el 100% del reciclatge. Per exemple, clar, això, enviar camions amunt i avall té molt impacte sobre el canvi climàtic. Bueno, augmentem el reciclatge, però a costa de canvi climàtic. I hi ha altres impactes, com hem dit, de l'anàlisi de cicle de vida. El smog a Barcelona, a grans ciutats, tenim molts problemes amb aquestes boires tòxiques, no? Un altre exemple, nanotecnologia. Aquest ho hem fet amb la Universitat de Girona. Si posem nanofibres de cel·lulosa al paper per reciclar, passem de 3 cicles de reciclatge a les fibres, quan reciclem el paper es trenquen les fibres i per tant no es pot reciclar indefinidament. Però si posem nanofibres, nanotecnologia, en lloc de 3 cops podem reciclar el paper 7 cops, més del doble. Bueno, clar, complim amb l'economia circular de la Comissió Europea, però això és bo o és dolent? Bueno, aquí tenim tota una sèrie de categories d'impacte ambiental, com us deia, i si mirem, clar, si mirem els recursos, que és la fletxa vermella, baixem molt la necessitat de recursos, perquè els mantenim en la tecnosfera durant més del doble del temps, no? Però si mireu la fletxa blava, augmentem un 20% l'impacte sobre el canvi climàtic, o sobre l'acidificació, o sobre la toxicitat. Llavors, el responsable polític ha de decidir què vau fer? Reciclar més? Utilitzar menys recursos, en aquest cas? O tenir menys impacte sobre canvi climàtic? En algun moment potser hem de decidir què és més important. No sempre són compatibles una amb l'altra. Bé, em sembla que el temps ha estat adequat. He parlat amb el nostre equip, estàvem molt contents de que poguéssim estar aquí explicant el que fem. Tot l'equip us desitja un bon dia UNESCO. Fem ciència, fem UNESCO. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc,
des del cor un record en els companys que els tenim empresonats, que els tenim privats de llibertat. Jo, francament, no ho entengueu com un toc de narcisisme, estic molt afectat, estic trist. Treballo a París, a UNESCO, i estic trist. Estic trist. Perquè estan confinats... d'una manera completament degradant. I estic pensant en ells, en aquest moment. També estic molt content d'estar a la casa mare de la ciència, és a dir, per mi estar a l'Institut d'Estudis Catalans com a recercador català doncs, em mereix molt de respecte i estic francament agraït que m'hagi convidat. I la gent d'UNESCO, especialment la Dolors, agraïs de molt Dolors la deferència i tota la teva gent, absolutament. Altra cosa, si us en penedireu abans de 5 minuts. Que molt agraït. Jo us he de presentar aquest Centre Internacional UNESCO. Estic, com us dic, a UNESCO. Físicament estic a la plaça Fontenoy, a UNESCO. Estic en el programa MAP, Ment en Biosfera, i estic a la secció de Ciències de la Terra i Ecologia. I ara acabem d'estrenar aquest Centre Internacional UNESCO per les Reserves de la Biosfera Mediterrànies, que de fet és un centre categoria 2, que és una figura nova a UNESCO, que ha estat aprovada per assemblea. Però abans voldria fer una mica d'escenari, de situació conceptual, basat una mica en els comentaris que he sentit dels dos savis que m'han precedit, del Pere Fullana, que li tinc una admiració, perquè ell treballa en una línia nova, que és el cicle de vida. El pionerisme en ciència sempre és abrasiu. Quan algú clona ensenyaments ancians, té molt de guanyat. Però quan s'atreveix a parlar d'anàlisi de cicle de vida, de sostenibilitat, que aquest és un tema que m'hi dedicaré un segon, evidentment, quan obriu forat conceptual i metodològicament, aquí hi ha un esforç, s'hi ha d'afegir esforç. I Argentina, clar, ell encara hi seria aquí, perquè tanta matèria grisa per metro quadrat, encara hi seria i tot xalant, no? Perquè tota la seva tasca i la seva càtedra, no? En posar al seu lloc la cultura, les llengües, etcètera, etcètera, no? Per mi se m'ha acudit, improvisada, la Dolors ja està tremolant, perquè diu, el Martí, ja comença a desenfilar. I ara, primera consideració, jo vaig d'obrer ambiental, perdoneu-nos, la meva estètica en aquests moments no és una estètica apropiada, no considereu que és una saltar-me el protocol, però fa dues hores estava en el bosc de Faig, fa dues hores, per feina. Clar, no puc portar la maleta d'un actor que ara cap aquí i anar fotent vestuaris. De manera que dispenseu-me, perquè baixo del mig del bosc. I portava un grup de nois i noies d'un màster que, d'alguna manera, la primera cosa que els expliquem ara, que el separatisme entre natura i cultura, entre llengua i biodiversitat, això s'ha pulveritzat. Si hi ha, per nosaltres, amb tota la modèstia, si hi ha una cosa que caracteritza aquest començament de mil·lenni és l'acceleració dels processos. Tot va molt més de pressa. Si algú té una idea de fa 10 anys, és una necrosi. La cadaverina ja comença a fer de les seves. Nosaltres, els nostres nois i noies, que els donem bibliografia. No sé si em sentiu, hi ha alguna expressió que em diu aquest home. Els dones bibliografia de fa 2 anys i et diuen... Això comença a ser vell, l'acceleració dels processos, que respon més a fenòmens físics, la segona llei de la termodinàmica, que a fenòmens socials. I avui vaig amb aquesta camisa i d'aquí un any el meu dissenyador me la canviarà. I vaig amb el meu iPod. És una acceleració contínua, el coneixement, els conceptes, els mots. És continu. I això s'acompanya, en efecte. No us faré un discurs nostàlgic i negatiu i filo catastrofista. No us ho faré,
però sí que hi ha uns processos de canvi en aquesta acceleració que en el camp lingüístic, per exemple, i en, el camp, en aquest camp que us estic dient, el paisatge, entès des de la sociologia segle XXI, és una expressió d'història natural i d'història social. El que veiem davant sempre és el resultat d'unes forces inductores biofísiques i unes de socioculturals. Deixo l'anunciat. El dia que vulgueu, formulem una passejada i no perquè tingui cap raó especial, però, per exemple, Pere Jaume. Et fots davant d'un bosc, Pere Jaume, que és, per alguns és el nou Tàpies. El Pere Jaume, tan creatiu, no? Diu, aquest bosc, ell mateix és literari, és cal·ligràfic. Aquestes alzines, aquests arbossos, aquests brucs, són la cal·ligrafia. Que no veus fotut borràs que t'estic dient que sóc una alzina? No cal que em dibuixis ni que em fotografis. Jo mateix sóc cal·ligràfic. Jo mateix sóc literari. Ell mateix s'expressa. Tot el que fem és vetust. I també és una superació de la visió corporativa. El botànic dirà, això és el Garcet, un milicis gallo provincial, el forestal dirà, aquí hi ha tants metres cúbics, l'ecofisiòleg dirà, aquest mena de dret de cuixa, no? I d'anar repartint, esquartaran la peça. La visió del segle XXI que s'invoca és la visió holística, tot interactua. Algú dirà, bueno, escolta, però i l'especialista? No, sense abdicar, és a dir, l'especialista amb el comportament reproductor de les sargantanes margeneres no ha d'abdicar d'això. Però si només fa això és un analfabet absolutament de les sargantanes no margeneres. Absolutament. Lingüísticament, el nostre vocabulari és riquíssim. Us només us posaré tres exemples. Tres exemples. Inspirat en l'observació mil·lenària, no acadèmica, del paisatge. Aquest dia em va venir la declaració d'Hisenda i em vaig esparverar. Em vaig esparverar. D'on ve aquest verb? D'esparver. D'esparver. I vaig anar al metge, em va trobar un bulto i em vaig quedar astorat. I aquest dia vaig anar a la discoteca, vaig anar al casino del poble, hi havia una colla de pinxos, de mascles que marcant territori, i em van a Milanar, de Milà. I l'avi, dies enrere, va tenir una falconada. I després em vaig anar a lligar. Tot això és natura pura. Però a més, no és una curiositat. L'esparverament, mil·lenàriament, expressa allò que provoca l'aparició de l'esparver en l'espai aeri en el món rural. L'esparverament és quan apareix, l'esparverament produeix un moviment col·lectiu gregari d'aquell aviram, ànecs, aviram, pollastres, és un moviment col·lectiu que no té res a veure amb l'esturament. L'esturament és quan l'estor inicia l'atac, que els hi cauen els mitjons a la presa. L'esturament, l'animal agafa 160 quilòmetres, i per tant queda garratibat. Això és l'esturament. I l'amilenament és una forma d'atac exclusiu del milà que acorrala absolutament la presa. Per exemple, és a dir, el nostre llenguatge, més enllà de la significància de l'acadèmia, els nostres rebesavis, jo treballo molt a Llatinoamèrica, molt amb Èndies, procurem de no fer-ho massa paternalisme occidental. Per exemple, a Bolívia, una tesi d'un noi de l'Alt Berguedà, que vaig tenir la sort o la desgràcia d'estar de presidint la seva defensa al tribunal, aquest noi va anar a estudiar una ètnia que són els ximanes, els ximans.
No els xamans, els ximans. És una ètnia singular de boliviana i van estudiar un ximan mig, no ni el més eixerit ni el menys eixerit, ni una qüestió de gènere. De mitjana, quantes plantes coneixien? Un ximan, fixeu-vos lingüísticament, del punt de vista del coneixement del medi, un ximan mig identificava perfectament 470 plantes del seu entorn. Nosaltres, a l'autònoma, som 50.000. Vaig trucar amb un company del Departament de Botànic i li vaig dir, no, estic... Escolta, aquí, amb tanta càrrega, som 3.000 professors o més, i amb tanta càrrega i allà, quanta gent coneix 470 plantes? I em va dir, ui, Martí, mare Déu, em penso que faries prou amb els 5 dits de la mà. I hi ha hagut un procés, això, fins i tot descrit per Chomsky, hi ha un procés d'analfabetització molt gran. No, amb això que ningú entengui que invoco tornar al taparrabisme tribal. No estic dient això, no hem d'anar als indiquets, ni als divergents, ni als laietans. Però, bueno, cap d'aquests ximans podia entrar a la brigada municipal de Parcs i Jardins d'Hostalets de Balenyà, perquè no signaria amb el dit. És a dir, ha hagut un procés de pèrdua de llenguatge, de pèrdua de coneixement del medi, molt important. Fins i tot, i acabo aquest pròleg, som capaços de generar conceptes nous, no vull trepitjar cap bull de poll, però estem amb la sostenibilitat amunt, sostenibilitat avall. El concepte de sostenibilitat, que era un terme que fins l'any 87, fins que Brundtland, la primera ministra de Noruega i la seva comissió, van definir una nova concepció, el concepte de sostenibilitat era una expressió estrictament utilitzada per la indústria cotillaire. Sostenibilitat cap aquí, sostenibilitat cap allà. Tot el que la gravetat tirava cap avall, sostenibilitat amunt. Ja cap aquí, greenwashing, cosmètica. Tu fots un congrés de capitalisme ultraliberal, sostenible, patam, i t'has fotut el maquillatge. Clar. Sabeu quantes definicions hi ha de sostenibilitat en el Congrés del Congrés dels Estats Units? Avui, a dia d'avui, 130 definicions. 130 definicions. Ja, per tots els gustos, per totes les mides, però això és un babalisme no lingüístic, conceptual. És un babalisme conceptual. Frijol Capra diu, hòstia, diu, per favor, perquè això és una mica Hegel. El primer problema que hi ha enfront del problema ambiental és la Torre de Babel, no lingüística, això seria bo, sinó conceptual. Ens estem abrallant en els conceptes i, per tant, no pensem en l'anàlisi, en la diagnosi i en la resolució del problema. Per tant, el primer problema... I Capra diu, per favor, establiu consensos semàntics i, com diu, aquest és un producte ecològic. Diu, botifarra ecològica. Anem a aquest punt. Carxofes biològiques. Clar, ja es veu que no anem bé. El principi de sostenibilitat històric, formalment, el va establir al segle XVII Karlovich, un economista prussià a les beceroles de l'economia, diguem-ne, acadèmica, que el va recollir fins i tot Goethe i sobretot Cotta. Perquè vam veure que als inicis de la revolució industrial la demanda energètica de carbó i de llenya els portava un model d'apropiació, no d'explotació, un terme que s'ha envellit. Quan algú parla explotació forestal, explotació agrícola, explotació ramadera, explotació, aquesta paraula que és tan horrorosa, és explotació quan estem més al braç que la màniga, però si un pastor fa la feina ben feta, això és una activitat productiva, sostenible, pot ser perfectament suportable pel sistema, no? Llavors, ells van veure que cada vegada havien d'anar a buscar la llenya i el carbó més lluny del centre de consum. Hi ha un moment, hi ha un principi molt important, que és el principi de balanç energètic. Si la quantitat d'energia gastada en el desplaçament horitzontal és superior a l'energia que tu portes, el sistema, és la teoria del kiwi de Nova Zelanda, si ara aquest vespre, quan arribi a casa,
em foto un kiwi de Nova Zelanda, que em donarà 60 quilocalories, però si quantifico el cicle de vida, l'energia consumida en el procés productiu, més en el desplaçament horitzontal fins a Sant Celoni, em donarà 60 quilocalories, però n'he gastat 300. Ja es veu, això són emissions. Això no hi ha cap organisme viu, cap en el sistema que sigui capaç de fer això. Un pit roig el dematí, quan va omplir el dipòsit, i va buscar la mallerenga de 50 quilocalories. Bueno, ho sap en el sentit biològic, però no pot gastar 100 de quilocalories en el transport. No, es quedaria mig camí. Però clar, el principi de sostenibilitat, sense tanta teoria intel·lectual, qualsevol de les vostres àvies i rebesàvies, sobretot encara més, sabien, no tenien tanta càrrega intel·lectual, però ells sabien que si volien tenir ous, en el sentit alimentari del terme, esclar, no havien de posar mai la gallina a la cassola. La societat és funcionar amb l'excedent d'un sistema. Els que sou estalviadors ho sabeu, és a dir, si tens un raconet, treballarem amb l'excedent, però no ens... Però les nostres àvies ho sabien, no per apel·lar nostàlgicament a res, ho sabien, si volien tenir ous, aquell ou diari que els hi feia la gallina, no havien de posar mai la gallina, però nosaltres hi fotem la gallina, el gall s'hi va per allà distret, si algun poll per allà la gallina, i fins i tot el pal travesser. Sí, sí. Ah, ja es veu això. Això és la insostenibilitat del sistema, diguem-ne. No? Per tant, és... Llavors, nosaltres treballem no des de cap veritat, perquè el verdaderisme, és a dir, quan algú va de verdaderista, a mi ja se'm belluguen els mitjons, però treballem en aquest projecte de les reserves de la biosfera perquè ens ho creiem. Hi ha una dimensió que abans s'ha apuntat, ideològica, ètica. Hi ha un context que no té precedents històrics, jo no us vull alarmar, però jo vaig tenir la sort, no sé si va ser una sort, vaig rebre el Premi Mundial de Medi Ambient de Nacions Unides de mans de Nelson Mandela. Poca broma. I el Nelson Mandela ens va dir, en els guardonats, ens va dir a l'acomiadar-se, perquè vam estar a casa seu, fins i tot. L'honor d'estar a casa del Nelson Mandela, poca broma, no jo, el personatge. Vam estar a casa seu. Ell encara es feia el llit, això era l'any 97. No suportava que cap dona li fes el llit, perquè ell a la presó, ha estat tants i tants anys, es feia cada dia el llit i estava 3 hores fent sanefes per no tornar-se boig en els llençols. Estava 3 hores. 3 hores, no? I va sortir amb aquell equilibri, no? amb aquella posició gandiana tan forta, no? tan potent. I ens va dir, no oblideu mai que la gran causa de lluita de la humanitat, avui, a finals del segle XX, la gran causa de lluita és la lluita pel medi ambient. S'acaba la dialèctica, el materialisme històric, la lluita de classes, aquí és la gran causa social. No de quatre peluts, i aquí no faria el gènere perquè quedaria fatal. No de quatre ambientalistes o de quatre ecologistes, sinó la gran causa, fins i tot revolucionària, de subvertir el nostre model energètic i de relació amb el... Nosaltres, sense fer miracles, vam presentar aquesta proposta des de la universitat, des del meu grup de recerca, i efectivament ha estat aprovat i en aquests moments funciona. Això que ara sí, ho faré molt ràpid. Si penseu, ho faré molt ràpid. Dolors, que ho he de fer molt ràpid. Sí. Tens un quart d'hora. Sí. No, ja veig si hi ha algun cop de cap. Ja veig si hi ha algun cop de cap. Caram, això sí que és un fall, això. Sí, tens raó, tens tota la raó. Això sí que hi ha evidències que no va per aquí, Dolors. Bé, aquesta proposta, que és un centre UNESCO categoria 2, fa 3 anys que funciona, està instal·lada, per una banda l'equip està a l'Autònoma, en l'ICTA, a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, però la base està en el Castell de Castellet. La base operativa està en el Castell de Castellet. I és una xarxa, com veureu, que planteja la coordinació
entre les diferents reserves de la biosfera que hi ha a la Mediterrània. Però us ho he d'explicar, què és una reserva de la biosfera. És una figura de protecció que no és un parc natural, ni és un parc nacional, és una figura que és impulsada per UNESCO i té com a gran atractiu, que és una figura que està en xarxa planetària. No se salta les formes locals de totes les disposicions legals respecte a la protecció, però té aquesta, és a dir, és un model que en aquests moments a tot el planeta hi ha aproximadament unes 700 reserves en uns 160 països. Això dona un caràcter universal realment interessant. Hi ha una dimensió acadèmica i d'investigació, aquest és un primer objectiu que no el podem oblidar. Nosaltres no som cap consultora ni tenim cap posició especulativa i és un escenari on sobretot hi fem treball acadèmic, com us mostraré tot seguit. La comunicació i la formació seria també un altre objectiu, i l'educació ambiental. Principi de Margalef. Perquè, clar, també Margalef, Catalunya ha estat un país que, per mi, i puc trepitjar algun de poll, no, hem tingut grans homes i dones en el món de les ciències, de les lletres, perdó, i de les arts. En canvi, en el món de la ciència, històricament, el dia ara que envio medicina i en noves, som competitius enormement, però històricament, per mi, hi ha hagut dos grans científics catalans, un ha estat Joan Oró i l'altre ha estat Ramon Margalef. Però jo a la universitat parlo d'aquests... Però bueno, no d'aquests grans, parlo de Carner i em miren els alumnes i em diuen què diuen. No? O sigui, clar. I jo l'any passat, a la lliçó inaugural, els vaig dir: vosaltres heu de ser els futurs Leonardos. Jo vaig veure unes mirades, 120 alumnes, i dic: sabeu què és? Diu: sí, i tots em van dir: Leonardo DiCaprio. O sigui, Leonardo da Vinci i hi ha reset. Reset. Reset absolutament, per tant. I després, en la comunicació, partim d'un principi de Margalef, que és la informació, és a dir, superar els tòpics. En comunicació i en ciència, el tòpic és el més pervers que hi ha. I la nostra societat està plena de tòpics en el nostre camp. I la universitat també. Això no es pot fer, això no es pot tocar. Margalef estableix que una persona ben informada sempre multiplica a l'hora d'analitzar, de diagnosticar i de proposar. Mal informada sí que multiplica, però al revés. També en comunicació, Paul Ehrlich, segurament una de les persones més brillants en aquests moments a l'hora d'entendre el planeta, interpretar-lo d'una holística. No podem espantar. Si espantem, si en un nen o una nena, amb bona fe, li diem que si no recicla està destrossant el planeta, desastre. No li diem que tindrà un futur laboral incert, que seria segurament molt, molt cert. No li diem que el fotrem al quarto de les rates o vindrà en peli 10 on cojaremos, on rosega cebes, sinó que no tindrà planeta. Qui som nosaltres per espantar un infant? No tindrà planeta. Això sabem, Paul Ehrlich ho ha definit perfectíssimament, és l'efecte fugarada. Quan tu espantes, el destinatari, com no és, que ningú s'ofengui, com homínids, com a primats, posem en marxa un mecanisme intel·lectual, etològic em té, i desconnectem i mirem cap a l'altre costat. Per tant, espantar? No. Tot i que tinguem un moment d'una suma dificultat, molt problemàtic, enormement, per espantar, no? Capacitat per corregir les formes de relació. I tenim prou capacitat científica i fullana, i tecnològica, I tecnològica, Tenim, no per fer miracles, però realment per intentar, tot i la dificultat de tirar endavant i superar, tot i l'enorme dificultat, però no espantem. El CCCB, aquest dia em van enviar una invitació, ara, una exposició que es diu La fi del món, el CCCB. La cultura més... fi del món, veieu el cartell, sembla que veieu una cosa dels testigos de Jehovà. Amb tots els respectes, fins al mateix color, una cosa finalista, edificis derruïts, el lleó, la girafa voltant per l'amor de Déu. National Geographic, aquesta gran exaltació. He vist
un reportatge a la National Geographic de com estarem quan els humans no estiguin al planeta. És horrorós, això. Es veu això que no. Es veu això que és una barbaritat. Aquest fatalisme, aquest catastrofisme, no va enlloc. I qui es pot arrogar aquest dret de dir que ens estem... Estem carregant les condicions perquè els humans hi estiguem dignament en el planeta. Però el planeta, ni que volguéssim, ni que volguéssim. I si això, d'aquí uns anys, en lloc de ser l'Institut d'Estudis Catalans, és un alzinar mediterrani, escolta, el planeta, som nosaltres que el nostre escenari existencial, no? Llavors, mai comunicar, fem grans esforços en comunicació, formació i educació ambiental, sense fer miracles, perquè també sabem fins on podem arribar, no? Després el centre de documentació i després les relacions sud-nord, mediterrani. Ara podem anar parlant de biodiversitat i de la mallarenga de xelles grogues de Marroc i la migració. Sí, sí, no, ja ho fem, això. Però no podem obviar la disfunció i la problemàtica social tan horrorosa. No? Llavors, sense fer miracles, intentem, nosaltres treballem bastant en Marroc, treballem força, ens costa molt, amb Túnez, amb Argèlia, amb Jordània, Líban, ja, o sigui, intentem, després treballem, ja ho veureu, treballem sobretot en països adriàtics, en Bulgària, Croàcia, Macedònia, etc, etc. I també fem el que ens sembla molt important, que és socialitzar. Aquesta torre d'Ivori, jo també soc crític amb la universitat, perquè l'amplada de pit que ens mesuren és el nombre de papers. Oh, collons, perdoneu. El nombre de papers en anglès. No podem ni citar una tesi en català en la bibliografia d'un paper. No podem, de puntua. I aquest tema de l'excel·lència. Tothom parla d'excel·lència, si aconseguir l'excel·lència, clar, estem fotent un personal que semblen galls farts de panses. I això ho veig, jo veig col·legues que quan publiquen Science o Nature, sense que ho hagi sabut via internet, jo els veig, la manera de remenar la cua. Hi ha una remenada de cua pels passadissos. Sí, sí. Sí, sí. Socialitzar. Transferir. La universitat veu malament. Per exemple, jo he publicat més de 80 llibres. Ja no puc fer res més de la meva manera. He fotut sèries de televisió i ja plego. Perquè a més la universitat et mira mal. Però hi ha països que fins i tot, jo he viscut a Mèxic, de puntua que tu publiquis en el diari, a la jornada, en el dominical, les teves recerques, de puntua. El millor còleg, els millors còlegs mexicans, Víctor Toledo, el van treure de l'Acadèmia d'Investigadors Oficial perquè publicava, perquè divulgava el gran públic. No, això s'ha de dir. Tant de bo se'm aixequés algú i digués, ui, aquest home, això no es va ben bé així. Tant de bo, estaria content. Bueno, sí que veig que l'índex de badalls va augmentant, ja veig algun cop de cap. Sí, sí, ja veig algun cop de cap. Doncs sí, Dolors, sí. Fortiment entre acadèmia, societat civil i empresa i relacions institucionals locals, regionals i transfronteres i transcontinentals. Per aquí una mica de... Portem 3 anys i hem fet realment... aquí tenim representants, hem visitat aquí, això és Jordània, el primer, amb l'alcalde d'Aman, la princesa de Jordània, Tunísia, Marroc, França, Itàlia, Líban, treballem, com us dic, des d'aquesta institució nostra i situada al Castellet de Foix. Aquí veiem les xarxes de reserva de la biosfera, de les quals n'hem pogut... En tenim en xarxa nostra aproximadament unes 35. Ens falta... Ara farem un encontre a la part més adriàtica, perquè ens costa molt, sobretot en Bulgària, la connexió. Vaig molt ràpid. Després tenim el campus universitari, on hi fem el màster, un màster
de protecció, de gestió del medi natural. El medi natural, nosaltres diem medi socioambiental o sociològic. Estudiants de tot el món, de Rússia, dels Estats Units, de Canadà, de tot Llatinoamèrica. Això ja portem 2 anys. I després participem en projectes de recerca transnacionals i interdisciplinars. Aquí n'hi ha alguns exemples, diferents tesis de màster i diferents tesis de doctorat. Aquesta és la nostra funció acadèmica. No? Després acostumem a treballar amb la gent del territori. Aquests estudiants nostres els portem, per exemple, a l'esquerra, Joan Botell, que és un forestal. Clar, en el sistema urbà s'ha instal·lat un pensament que és el mite de la intocabilitat dels boscos. No es pot tocar, no es pot tocar. El mite de la virginitat com a gran valor. I el mite de la virginitat, aquells mites, diguem, històrics de fins al 18-19, la dona havia d'arribar verge al matrimoni per anar bé. Si venia una mica remenada ja baixava en picat el seu mercat nupcial. Baixava en picat el seu mercat nupcial. Amb un bosc remenat, saps? El mite del bosc madur, del wilderness, com a mínim parlar-ne, no és el tema d'avui, com a mínim parlar-ne. Una producció primària, un alzinar nostre, un alzinar nostre, o una fageda, una raureda, el que vulgueu, si el peséssim a 1 de gener sense tallar-lo i el tornéssim a passar a 31 de desembre, per producció primària, sense la Generalitat, sense la Diputació, sense cap intervenció humana notòria, hauria augmentat en 5 tones. Si tu fas un pla de gestió sostenible i en retires 3, és un exemple de sostenibilitat, un exemple de producció industrial neta, molt més neta que tot l'esforç que feu pobres per aconseguir aquests cicles de producció neta. No sé si això, aquestes hores del vespre, la Dolors em mira perquè em diu, mare, com m'he embalicat jo, com m'he embalicat, això m'ho dic, una altra vegada m'ho pensaré, però ja ho sabies tu, ara que hi penso, ja ho sabia, i en Jordi també ho sabia, clar. Doncs mireu, el Joan Botell, un forestal de les Gavarres, explica com es fa una gestió sostenible d'un bosc. Mare d'aquests estudiants americans, els hi calen les lligacames. Un bosc, clar, i els expliquem la certificació, que és una via realment interessantíssima, la fusta. Anem a veure els pagesos de debò. No agricultura ecològica amb un terrat, amb un balcó, no. Aquest home, que és el Puig Pelat, un líder d'Unió de Pagesos històric, té 300 hectàrees de sequer, cerealistes. I aquests no són teòrics. Cada dia a les 6 del matí estan a peu d'obra. I aquests nanos i mosses no han vist mai tot això. I com veu una arada, s'esgarrifen. És una destrucció. S'han oblidat que el dònut que s'han fotut al matí venia del blat i el cacaulat venia de la vaca munyida. Oh, coi! No ve de Mercadona, això. Oh, no. És que estem aquí, És que estem aquí. També estem en els COPs, vam estar participant a la COP21 de París, hem estat participant a la COP de Marrakeix, i ara, la veritat és que jo no hi he anat perquè acabo de sortir de l'assemblea d'UNESCO que acaba d'acabar aquesta setmana passada. Llavors publiquem en diferents llengües, de cada espai natural protegit, cada reserva. La virtut d'aquestes reserves, a més, és que no són allò la biologia, la cultura de l'indret, la cultura lingüística, la gastronòmica, la folclòrica, no el biologisme estricte, Llavors ho fem amb les diferents llengües, en espanyol, italià, francès, anglès, àrab i portuguès. Aquesta és l'última, del CARS. Això és Eslovènia. I fem una mica de descripció general de la biodiversitat i de les activitats locals. Aquí són el mapa de totes les reserves de la Mediterrània. I llavors tenim un centre tota aquesta activitat de comunicació o formació que la projectem en una plana web.
I després les activitats d'educació ambiental, que són diverses. I després tenim un centre de documentació que està a disposició de... No és un gran centre, això és veritat. També el concepte de centre de documentació ha canviat amb els sistemes digitals. I bueno, fem aquestes trobades amb tots els experts i tots els gestors. Aquí això és una trobada amb els gestors de tota la Mediterrània. Això és molt complicat convocar. En l'últim, fa un parell de mesos, van venir els gestors de 16 països. Països que no hi tenim pràcticament cap relació, Montenegro, per exemple. No? O sigui, gent realment interessant. I aquí dalt hi ha un gat, i aquí baix hi ha un gos, i aquest conte ja s'ha fos. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a tots tres i per l'esforç que heu fet en condensar tant i tant la informació, però del que es tractava és de fer una primera introducció, que cadascú conegui l'existència de les càtedres o en el cas de les reserves de la biosfera i que després, doncs, ara que tenim tantes informacions i tantes xarxes, que hi anem a trucar a la porta, perquè em penso que se'ns han despertat moltes curiositats i hem de mirar, doncs, d'aprofundir-hi. Moltíssimes gràcies, doncs, Joan Albert Argenter, Pere Fullana i Martí Boada, per aquest esforç que heu fet. La xarxa civil UNESCO Catalunya, associacions, clubs i centres, biblioteques, càtedres i escoles, us dona les gràcies per haver volgut compartir aquest acte commemoratiu del Dia de la UNESCO 2017. Us recorda el lema de la Setmana UNESCO 2017, la UNESCO, un anhel de pau, ferm i constant. I us convida a col·laborar en aquesta tasca meravellosa que és treballar per pensar que el dia de demà serà molt millor que l'actual. L'any vinent us tornem a esperar aquesta cita anual. Potser serà el divendres, com hem fet habitualment. Si fos el divendres, seria el mateix 16 de novembre. Però és molt incert dir què farem d'aquí l'any que ve. Per tant, penseu això, que esperem que al voltant del 16 de novembre ens puguem tornar a trobar. Des d'ara mateix fins a aquell moment continuarem treballant. Gràcies a tots i bon retorn a casa. Bé, jo ara com a representant de la casa, per dir-ho així, doncs em sembla que no em queda res més que en primer lloc dir que ha estat un goig acollir aquesta jornada, tant pels objectius com per la participació de tota la gent de la xarxa UNESCO i la capacitat de dinamització de la Dolors, com per tot el que hem après o desaprès o intentat en fi, posar en comú avui aquí. És la primera vegada que jo he tingut intercanvis amb persones que dirigeixen càtedres UNESCO que no fos per parlar dels calés que ens devia la Generalitat, per exemple. No? I això doncs, és bo. I pel que fa doncs, a l'acabament, els que heu fet una visita de veu he vist que en aquesta casa hi ha molts Sant Paus. Hi ha molts Sant Paus perquè el qui va posar els calerons per fer-les deia Pau Ferrer, que d'aquí venen també les tres ferradures dels escuts que veureu per la casa. Aleshores només us volia dir que aneu-vos-en en Pau.